Bé, per fer aquest experiment necessitem l'aigua una mica calenta. Neu carbònica, és obvi perquè se n'hi diu neu perquè té l'aspecte de neu, i carbònica perquè això no és neu sinó que és CO2, diòxid de carboni sòlid. Això, neu carbònica. També se n'hi diu gel sec perquè també és obvi, té aspecte de gel, és a dir, d'aigua sòlida, però en canvi, si deixéssim aquest tros de gel aparent aquí sobre, en comptes d'aquí una estona obtenir una massa d'aigua com obtindríem amb un gel d'aigua, no obtindríem res perquè aquest CO2 directament sublima, és a dir, passa a gas. I ara farem un experiment amb aquest gel sec o neu carbònica. El que en Pep està fent és posar unes quantes d'aquestes cristallets o... De fet, això en diuen nuggets. Seguim escalfant l'aigua, hem posat uns quants nuggets d'aquests de neu carbònica al vermell i ara el que farem doncs, serà afegir aquesta aigua calenta o aquesta aigua tèbia en la neu carbònica. Bé, el que en Pep està intentant fer és fer una petita pel·lícula de sabó al voltant del coll. Aquesta bombolla de sabó s'omple de CO2 i aquest és l'efecte que volíem que veiéssiu. És un efecte molt xulo,